Hola, ja estem a la microtasca avaluable 7.1. Aquí trobareu una activitat que tenim tres preguntetes. Quant de dies una prestació cobrarà el procediment i llavors també indicar si importa. Penseu només dels dies per la prestació que estigui de baixa. Aquí tenim un altre cas, en Miquel Reus Moll, i també tenim aquest enunciat i seria una altra manera, un altre exercici. Aquí hem de tenir en compte que aquesta és una causa, té un accident. Bé, hem de repassar un poc el contingut per saber la diferència entre un i l'altre. I una activitat de recerca. Aquesta recerca d'Incip Salut. Tenim aquesta empresa. Hem de suposar que cada un és un personal contractat d'aquesta plantilla amb un contracte indefinit i que se vos aplica el règim general de la Seguretat Social. Ens hem de situar en aquest punt. En aquest punt tenim una tasca sobre la targeta sanitària individual. Que aquí vos explica, necessitam entrar aquí. Què necessitam? Pues sobre els carrers, codi postal, i segons això, aquestes dades, mos correspondrà un centre de salut a un altre. I hem de respondre, en concret, en trobar que mos correspon, aquest A, B, C, i detallar del centre aquest cas. Seria, en aquest cas, aniria a fer aquest tràmit. És un poc entendre el camí i explicar les passes. I llavors, bé, ja està, vol d'entrar com sempre, si teniu qualque dubte. I bona feina a tots i moltes gràcies.